El Ayuntamiento de Pollensa ha empezado la primera fase de las obras de peatonalización del casco histórico del municipio. De este modo, el consistorio quiere ampliar las zonas peatonales que se iniciaron aproximadamente hace 20 años y que, según ha explicado el alcalde de Pollensa, Bartomeu Cifre, han generado un buen resultado económico y social. L'Ajuntament va redactar un projecte, aquest projecte s'ha licitat, s'ha adjudicat en dues fases, té una subvenció també del Consell de Mallorca a través del Pla d'Obres i Serveis i s'estan realitzant diversos carrers, en el qual hi ha primer la dotació de servei nova, seguim hi ha tubos de clavegueram, de pluvials, d'aigua potable també, i després passarem a pavimentar i empedrar aquests carrers perquè després se puguin anar peatonalitzant. La primera fase, que se centra en les calles de la part este del pueblo, finalitzarà el pròxim mes de maio. La segunda fase està prevista s'inicie en octubre i finalitze en el mes d'abril de l'any que viene. Nosaltres creiem que una vegada estiguin acabat aquestes dues fases donaran també un millor servei que a la gent que visita el poble, que pugui passejar tranquil·lament per aquest carrer sense que ja no siguin carrers asfaltats i tindran un aspecte molt millor. L'inversió és de pràcticament €1,5 milions i com he dit, té una petita part de subvenció del Consell de Mallorca i la resta és en fons de l'Ajuntament. I per nosaltres creuen que era fonamental que com a nucli molt visitat i espollensa estàs en molt bones condicions. De este modo, Pollensa quiere dar un mejor servicio para visitantes y residentes del pueblo.